L'octubre sempre s'ha caracteritzat per ser un mes de pluges i de temperatures baixes que comencen a anunciar el fred de l'hivern. Aquest any, però, no hem pogut canviar la roba de l'armari perquè encara ens venia de gust menjar gelats i anar tirant-se en plena tardor. Si la temperatura mitjana del mes d'octubre des de l'any 1951 és de 15,8 graus a Cardedeu, aquest octubre s'ha elevat fins als 19 graus. Només el 2004, amb 18,7 graus de mitjana, i el 2006, amb 18,6, van ser mesos destacables pel que fa a temperatures altes. També hi ha un altre rècord aquest any, que és la temperatura màxima d'un dia d'octubre, que hem passat de 31 quan no s'hi havia arribat mai. O sigui, el mes d'octubre no s'havia arribat mai a 31 graus. Mai. Mai dels anys que jo tinc registres. Un dia sol, el dia 1 d'octubre. Si ens fixem amb les pluges, aquest ha sigut un mes força sec, ja que els ruixats han escassejat. La pluja ha sigut escassa, el mes d'octubre ha sigut escassa, l'octubre és un dels mesos que plou més, però també és un dels mesos que té, que és més variable. O sigui, hi ha molts anys molt secs, molts anys amb molta pluja, molts anys molt calents i molts anys molt freds. O sigui, és dels mesos que varia més al llarg dels anys.